Soto del Real, 3 de febrero de 2018. Querido Jaime, desde Soto del Real os mando un agradecimiento por toda vuestra solidaridad y apoyo de ahora y de siempre. Escribí esa carta abierta a Raúl cuando él estaba ya en prisión y consideré esta prisión un insulto a nosotros todos europeos. Au Parlement européen, lors de mon premier mandat, j'ai été rapporteur pour les peuples autochtones. Et je me suis surtout rendu compte que c'était très facile pour les députés européens de dire qu'il faut donner des droits aux peuples sans État quand ils sont loin. Mais quand ils sont sur le territoire européen, c'est déjà beaucoup plus difficile. The way that the Supreme Court and also the public attorney, how they use sedition, they will say that's the Spanish way of doing it. But if you look then at the European Court jurisprudence, it's not the right way. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Estimada Dolors, és la segona vegada que t'escric. La primera carta era a l'estiu. Venia de Sant Feliu de Guíxols i t'explicava que havia estat mare per primera vegada. Es Castell, Menorca. 28 de març de 2018. Benvolgut Josep Rull. D'ençà que van empresonar els Jordis, els he enviat una carta setmanal amb algun recull d'opinió parlant del... 28 de març del 2018. Benvolgut Joaquim Forn. Soc la Sanni de Helsinki, Finlàndia. El moment que vos escric és prou fosc. El president Puigdemont és detingut a Alemanya. Els consellers a l'exili. La Marta Rovira també exiliada. Sembra irreal que pugui passar tot això a l'Europa del 2018.